sirve el encuentro del miércoles? Pues se sirve para, en primer lugar, seguir en la mesa de negociación, donde se le ha ofrecido por parte de la Consellería distintas alternativas en el ámbito laboral, en la aplicación del calendario, en los recursos que puedan necesitar e incluso en la contratación y aumento de plantilla de interinos en refuerzos en las materias lingüísticas. Lo que ocurre es que cuando nos sentamos a la mesa, la otra parte lo que dice es que para negociar tenemos que retirar el trilingüismo y levantar las sanciones impuestas a los directores que han incumplido la normativa. Entonces, ¿cómo es posible que tú te sientes a negociar algo cuando la otra parte te dice que de eso no se habla porque no se negocia? Escolti, nosaltres hem cedit en tot, ho reconec. Mos hem baixat els tolsons. Però és normal, és normal. Est proprio sapientes mutare consilium. Sí, senyor. Però ells què? Ells què volen? Ho saben què volen? No ho saben. No volen cedir en res. No. Jo me demano, què volen aquesta gent? Què volen aquesta gent? Me sortiràs torero que duia de dins. I això serà Troia! Troia! Ho gelaré fort a tot! Ho gelaré fort a tot! Atents! Roma serà una broma! Quousque tandem Catilina abutere pas presidentia nostra. No negociaré res, però qui comanda aquí? Qui comanda aquí? I si no me volen aquí, que me donin pa Madrid. Allà hi faré sortir els brots verds, los brotes verdes vora el mar. A ti el rei de los unos, a ti el rei de lo nostro, a ti que mente te canta, a ti que mente te fada, a ti que mente te canta, a ti que mente te fada. Els docents i la gent que se va manifestar dia 29 de setembre demanàvem clarament la retirada d'Estil. Durant les negociacions vàrem acceptar un til voluntari votat pels consells escolars que depengués dels recursos i de l'autonomia de cada centre per tal de fer avançar les negociacions, però el govern no hi va venir a bé. Varen continuar les negociacions i la conselleria ens va dur a un carreró sense sortida. Ens va dir que o acceptàvem l'aplicació d'Estil o no feia compte negociar cap dels altres 9 punts de la taula reivindicativa. És a dir, ni millora de plantilles, ni millora de ràtios, ni beques menjador... És a dir, res a no ser l'aplicació d'Estil. Ho varen considerar un xantatge en tota regla i no ho podíem acceptar. I ara, la pregunta capciosa. Qui han votat? Qui ens governa, Maria Cristina? Un savi? Un apòstol? Un sant pare il·luminat? Un cabdill? Un generalíssim? Un que té una farmàcia? Un que parla clar? El far d'Occident? O la llum en el final del túnel? Un estel, una guia, una ombra, una ficció y cualquier bien es pequeño y todo en la vida es sueño. Y los sueños, sueños son. Ja ho veuen. Aquells que han de donar llum donen fum.
Això és un desastre. Havent d'arreglar.